Recorde que ma mare em deia que la meva professora amb 6 anys entré a dibuixar a la pissarra perquè ja no sabia dibuixar. A partir d'ahir recorde ma mare que em va dir que vols apuntar-te a bàsquet o a dibuix? I no sé si per la meva manera de ser, pel meu caràcter, vaig decidir per dibuixar i a través de Fondart vaig accedir a les classes de dibuix i així va ser. Soc Miguel Ángel Bonilla Sánchez, conegut pictòricament com a Bonilla. Sol signar els quadres, m'agrada molt dibuixar i pintar, és una de les meves passions. Quan et quedes a soles per la nit, quan tots estan dormint, és el moment, el teu cap desconnecta. A l'hora d'evadir-se, pintar i dibuixar és quan la ment s'abstrau i és quan realment surten coses més lliures. La inspiració pot vindre si s'és a córrer o a caminar i veus un paisatge que et pot suggerir altra manera de veure aquest mateix paisatge. Fondart és una associació d'Ontinyent nascuda fa 65 anys. Realitza dins de les seues activitats exposicions col·lectives, alguna intervenció a l'exterior per a donar-se a conèixer, interrelacionar-se en la població, a que es conega, i si algú està interessat en l'art és una bona via d'entrar a provar aquesta afició. Fondart, més enllà de pintura, també té components que fan escultura, fan ceràmica, s'obri a altres disciplines artístiques. Al final, vist així, l'art es pot servir com a excusa per entablar relacions. Caixa Ontinyent, des que vaig entrar a Fondart fa 24 anys, ha estat al nostre costat oferint-nos els seus espais expositius. Tenim una exposició que és la Mostra de Primavera. És una mostra col·lectiva de 20 participants. Caixa Ontinyent ens permet un espai de difusió. És una forma de que, per mitjà de l'exposició en Caixa Ontinyent, Fondart es dona a conèixer a altra gent que tinga la inquietud d'apuntar-se. Tinc especial apreci a un retrat del meu fill. És una imatge del meu fill en un mas. El meu fill entrava al corral a veure les gallines, li donàvem de menjar a les gallines. I emocionalment és un quadre que li tinc molt d'apreci. És un moment que vols deixar fixar i com si el temps que es parara. Aconsegueixes transmetre aquest moment que ara emociona més. Un lleig en blanc és, en quasi tot, la por a travessar-lo, però hem de llevar-se aquesta por abans de provar. Jo crec que tot el món estem capacitats per a desenvolupar art. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.